Jo som l'Andreu, de la cooperativa Innoboreal d'Enginyeria i Energies Renovables. Les energies renovables era un sector que des d'un punt de vista d'enginyeria o com a tècnic m'interessava pel fet de participar a una transició. El que intentam és apropar el que són les energies comunes o col·lectives a les comunitats energètiques o a les comunitats de veïns, per exemple, que entenguin exactament l'energia, com se crea, com se gestiona i a partir d'aquí se faci un ús molt més eficient. Per això la motivació va ser de veure que una cosa que ara mateix s'ha simplificat molt no estava a l'abast de tothom i l'idea era poder participar a democratitzar aquesta tecnologia. La gent entengui que és un quilowatt, per què consumeix, quan consumeix i com podria reduir. Nosaltres aquí participam activament en comunitats com els Amics de la Terra, perquè consideram que són elements claus per començar a entrar dins aquestes comunitats. Podríem instal·lar calderes. Nosaltres hem triat les renovables. Per què? Perquè creiem que no és un producte simple, sinó que és un vector d'un canvi. Jo a altres col·laboradors o tècnics del sector el que els diria és de no tenir por d'enfrontar-se a les preguntes dels usuaris. El secret està en que entre tots ho anem afinant i anem perfeccionant la manera com s'instal·len i com s'usen. I els tècnics som els primers participants de que aquests productes s'usin adequadament.